El meu pare, durant els seus darrers anys, anava a la biblioteca del poble i llegia diverses coses diferents, però de forma recurrent sempre acabava agafant prestat aquest llibre que tinc a les mans. Un dia vaig decidir fullejar-lo i em va atrapar igual que l'havia atrapat a ell. Es diu Catalans al món. Aquesta és l'edició bona, la de 2008. Això que us explico devia ser al voltant de 2009. I quan vaig decidir comprar una còpia per mi, només el vaig poder trobar a la llibreria de la Generalitat i costava uns 200 euros. No el vaig poder comprar. I no l'he comprat fins fa un anyet en una llibreria de segona mà, però nou. No em pregunteu què té aquest llibre, però no només té un gran valor sentimental per mi, sinó que el trobo fascinant. M'agrada tant o més que el primer dia. Quan vaig trobar aquest meu, em vaig trobar un altre, també nou, que és per vosaltres. Això costava 200 euros cadascun. I els valen. És una edició molt cuidada. Il·lustracions fantàstiques, mapes, dades completes i detallades i una història ben desconeguda i que sorprèn molt quan la llegeixes. Quan la llegeixes, t'adones que els catalans hem estat molt més importants del que ens pensem, arreu del món. I el nostre imperi i les nostres relacions diplomàtiques i comercials havien estat les més importants que hi havia al seu moment. Una altra joia que he trobat és aquest Atlas Universal en català. També una edició, com Déu mana, de molta qualitat. Hi ha diverses edicions, però aquesta és la que s'ha de comprar, la de 2009. El seu preu? Això es venia també per 200 euros. Em vaig trobar un de nou per mi i un altre per vosaltres. Hi ha poques coses més satisfactòries que fullejar un atlas, contemplar els mapes i mirar els noms de les ciutats, les muntanyes, els rius i les fronteres. Acabes viatjant amb la imaginació. Et preguntes com serà la vida allà. T'hi estaries hores mirant mapes. I la cirereta del pastís és aquest pes pesant. Aportacions catalanes universals, que com el seu nom indica és similar a aquest altre, però més complet, almenys pel volum de pàgines. Són unes 740. L'edició que vols és aquesta, la de 2014. I també en tinc un de nou, sense tocar, per vosaltres. Això encara es ven per 74 euros. Ara us explico què farem amb aquests llibres. I també us explicaré que tinc un regal per tots i cadascun de vosaltres. D'aquí un moment. Fa un parell d'anys vam decidir professionalitzar aquest canal. Vam gastar uns diners, bàsicament en condicionar unes golfes i transformar-les en un estudi de gravació. Vam fer-ho per fases. Primer, lo imprescindible, i després ho faríem en diverses etapes.
Vam comprar taules i llibreries amb rodes, vam comprar micròfons de qualitat i una taula de mescles petita però professional per un podcast o un canal de YouTube seriós. Si tens poc pressupost, és més important el so que el vídeo i és molt més barat. Vam comprar una mica d'il·luminació i tot això ens va permetre fer entrevistes en condicions, que els convidats estiguessin còmodes i poder tenir un estudi mig preparat cada cop que volguéssim gravar un vídeo o una entrevista. A tall d'anècdota, la culminació d'aquesta fase ha estat aquesta barra que veieu clavada al sostre, que va fer possible tenir tots els focus penjats. Abans estàvem envoltats d'uns 7 o 8 trípodes amb tot de cables pel terra, ensopegant constantment. I ara només hi ha els trípodes de les càmeres. Avui només un. Sembla una tonteria, però us asseguro que aquesta diferència és tot un món. Passes d'estar tancat en una mena de gàbia amb tot de pals i barres a estar en un espai obert on la sensació és molt menys opressiva, més relaxada. I això es nota també en els convidats. Ha estat un pas molt important. Una condició indispensable era que tot aquest equip havia de poder ser carregat en un cotxe i ser instal·lat en un altre lloc en poca estona. Amb trípodes, esclar. La barra es queda aquí penjada. Això ens va permetre, per exemple, gravar un vídeo a Irlanda, l'entrevista amb el Fred de Zayas a Suïssa o la visita que van fer amb el CSN a la seu de Nacions Unides a Ginebra. Anem a fer una mica de comptes. Fa 2 anys vaig fer un vídeo on us vaig demanar quartos, perquè tot això s'havia de pagar i no sabíem si seria sostenible. No teníem ni idea de què podríem aconseguir, si és que aconseguíem alguna cosa. En aquell moment, fa 2 anys, el canal tenia gairebé 12.000 subscriptors, així que vam fer una estimació. En aquest país ningú vol pagar res, així que has de comptar amb poca gent. Ens va semblar realista pensar que de 12.000 subscriptors, 10.000 no pagarien. Això ens deixava una estimació d'unes 2.000 persones que potser voldrien col·laborar. Jo pensava, hòstia, 10.000 persones, el 85% dels subscriptors no pagarien res? En el país de la marató, que és un fenomen únic al món, no sé, em semblava massa gent sense pagar. Els catalans ens agrada pensar que som generosos, però vam voler fer una estimació conservadora. En el vídeo que vaig fer demanava aportacions de 5, 10 o 20 euros o el que volguéssiu. I fins i tot vaig apel·lar a les persones que disposessin de més diners i que estiguessin disposades a fer l'esforç que d'altres no poden fer. Ja us avanço que n'hi va haver. Molt pocs, però n'hi va haver. I menys mal, perquè al final aquests ens van salvar. Compte, els que vau donar el que vau poder. Només faltaria. I no sabeu, amb la mà al cor, com us n'estic d'agraït. Simplement estic dient el que va passar. Voleu saber quants de vosaltres vau pagar? Recordeu que jo considerava que un 15% dels subscriptors em semblava poc. El total de subscriptors que vau pagar alguna cosa no va arribar al 2%, menys de 240 persones. Us prometo, teniu la meva paraula de que això és així. És veritat que des de llavors tenim uns ingressos mensuals. Al canal es pot pagar les despeses mensuals, però encara no dona un sou ni hem comprat tot el que necessitem perquè això sigui un mitjà com cal. I sabem que som els únics que estem intentant tenir un estudi propi, professional. Estic parlant, sobretot, de càmeres, que són caríssimes. I estic parlant de poder funcionar, de poder fer la nostra feina. Un exemple real del que estic dient. L'entrevista que vam fer a la Sílvia Orriols no té vídeo, només té àudio. Per aquest motiu. Un mòbil va fallar i t'has quedat sense vídeo. Les nostres càmeres continuen sent els nostres mòbils. Uns mòbils de 400 euros. No us penseu que tenim el gran mòbil. Aquesta és la precarietat amb la que treballem. Això que veieu no es fa per diners. Això es fa per amor a la pàtria.
No, no és broma. Si vols diners, fas vídeos en espanyol o en anglès sobre coses més fàcils i comercials. I endavant, a cobrar. Que us ho dic seriosament, que això ho fas per amor a la pàtria, per amor a la llengua i per fer un servei al teu país. Ja tenim alguns vídeos que els han vist més de 100.000 persones, alguns 80.000 persones, alguns 60.000 persones. Són números increïbles per un canal en català, de política, fet per un complet desconegut i amb 2 duros. Avui ja sou 22.500 subscriptors i us dic el mateix que us vaig dir fa 2 anys quan éreu la meitat. Si et subscrius a un canal és perquè t'interessa, perquè aprecies el que s'hi diu i perquè vols tornar a saber què diran. La feina que fem aquí és la de donar-vos crítica i opinió informada en català sobre el nostre país i la resta del món, de forma honrada i independent. Hem pres la decisió vital, vocacional, de defensar la nostra cultura, la nostra llengua i aquesta nova forma de periodisme. Que per què ens heu de donar diners? Doncs perquè si no, desapareixerem. Així de simple. Suposo que heu vist que el Jordi Galvez ha plegat. Independentment de si us agradava el que feia o el seu to o si us agradava ell, el fet és que no s'ha pogut mantenir. De fet, no es va arribar a enlairar mai. Que vosaltres sapigueu quants som. Estan octubre, molt promocionats pel VilaWeb, de forma perfectament legítima. Està l'Arnau Borràs, amb un canal de dreta dura anti-independentista. Molts no ho sabeu, però l'E-Notícies és més espanyolista que la Cibeles, i té tot el dret. Però algú li paga la festa perquè acaba de renunciar a 8.000 euros de subvenció. Està l'Enric Vila, amb els seus articles al Patreon i el seu espai Casablanca. Està en David Silvestre, amb els seus curs fantàstics al TikTok, en Víctor Puig, que quan pot fa una entrevista, en Miquel Vila des de Nova York, parlant de política internacional, també molt minoritari, igual que l'Aleix Galvany des de les illes de Sa Majestat Britànica, i em sembla que una servidora, i ja està. Tot el que és política, economia, societat, aquest és el panorama que tenim en català. Els espanyols tenen un mar de canals, tots molt professionals, especialment amb el sorgiment d'aquesta nova ultradreta populista espanyola, tot pagat amb els diners de l'IBEX 35 i d'altres pagadors inconfessables de l'estranger. Aquí som 4, tots microscòpics, perquè tenim un país petit i una clientela, vosaltres, que en un 98%, segons la meva experiència, no està disposada a pagar per veure continguts en català. Hi ha gent que et demana que com és que no hi ha més continuïtat, que per què no faig més vídeos? Doncs és un peix que es mossega la cua. No faig més vídeos perquè he de menjar, perquè no tinc infraestructura, perquè sóc una sola persona pensant, documentant-me, escrivint, gravant i editant. Aquesta és una feina que necessita almenys 3 persones a temps complet, idealment 5. No faig vídeos més sovint perquè costa molt de preparar i de parir. I si en fes més, la qualitat baixaria molt. Sabeu aquests canals famosos, el Visual Polític, el Visual Econòmic o el Fonseca? Aquests ho fan realment bé. Entre 12 i 15 persones treballant a cada vídeo, patrocinats per fons d'inversió i grans empreses. En espanyol, esclar. Molt bé, necessitem avançar. Estem intentant crear un mitjà seriós i estic buscant la manera d'oferir-vos el que a mi m'agradaria veure en català. Així que tornaré a fer allò que m'agrada tant, demanar diners a gent desconeguda per la internet. Sí, això. Però avui us donaré alguna cosa valuosa a canvi. Per començar, sortejarem els 3 llibres, un exemplar del meu adorat Catalans al món, un de l'Atles Universal en català i un d'Aportacions Catalanes Universals. Tots 3 els sortejarem entre tots els que poseu diners a partir d'avui i fins al 30 de juny a les 23:59 i 59 segons.
I també inclouré a tots els membres del Patreon que paguen i els que pagueu cada mes. I com que no sé exactament on he de posar la línia, tots els que heu pagat des de l'1 de gener d'enguany fins al 30 de juny. El sorteig el farem també en vídeo perquè veieu que no hi ha trampa. 3 afortunats o 3 afortunades s'enduran un d'aquests llibres molt valuosos i fantàstics de tenir i llegir ben a poc a poc. Amb part dels diners que recollim durant aquest estiu farem una despesa que no us puc detallar però que necessita un temps. I això és el regal que tinc per tots vosaltres. És una cosa útil, gratuïta, és una innovació i estic segur de que us agradarà. Per què fem aquest sorteig i per què farem aquesta despesa que és per vosaltres? Doncs perquè necessitem càmeres. Gravar amb els mòbils és insostenible. Necessitem càmeres i necessitem el que va amb les càmeres. Objectius, trípodes, monitors, control de vídeo. Si compres una d'aquestes coses, has de comprar la resta. Així és com funciona això. Recordeu que aquí fem entrevistes. Ens movem a l'exterior de tant en tant. No vull pensar què hauria passat si haguessin fallat els mòbils a Suïssa. Els companys del CSN em maten. Necessitem 3 càmeres, amb tot. És una quantitat de diners molt gran i no hi arribarem, però tenim pensades solucions per cada situació. Farem el màxim que puguem. Així que us demano que imagineu que em trobeu pel carrer i em convideu a un cafè o a una cervesa, o que em convideu a sopar, o que em regaleu alguna cosa. 5 euros, o 10, o 20 euros, te'ls gastes en qualsevol cosa. Demà ni te'n recordaràs. Però per nosaltres, per aquest canal, suposa la supervivència. Algunes de les coses que hem explicat aquí en català no les sabia ningú abans ni les havíeu sentit enlloc. Vam explicar qui era Jordi Sánchez. Hem descobert que hi ha converses a Europa sobre federar Catalunya amb Espanya. Fa ben poc us vaig descobrir, això ho vam dir aquí i no ho havia explicat ningú, la dgaia és una cosa i això és una altra, que se sabia que milers de persones cobraven la renda garantida o ajuts per atur sense viure a Catalunya i que s'estaven indultant gairebé 167 milions d'euros en ajuts donats per error o negligència. Vam ser els únics que vam explicar que no podia haver i que no hi hauria llista cívica de l'ANC. I us hem portat entrevistes llargues amb gent que no coneixíeu i que tenen gran valor. Nois, noies, o ens pagueu o no hi ha contingut lliure i independent en català. M'estic enrotllant com una persiana perquè no sé com acabar aquest vídeo. Si aprecieu el que fem aquí, si en voleu més, si creieu que ha d'haver algú en el panorama català al YouTube o a internet que us expliqui les coses i que us doni opinió fonamentada i independent de debò, ara, més que mai, ja sabeu què podeu fer perquè sigui possible. Abans d'acabar, no me'n puc estar de dir-ho. Els que pugueu donar més, ajudeu-nos a compensar els que no han pogut contribuir. Estic segur de que vosaltres fareu la diferència un altre cop. I sí, he publicat aquest vídeo just quan sou a punt de cobrar la paga extra a posta. Em sembla el millor moment per tothom. Com sempre, moltes gràcies per avançat. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció i d'aquí un moment, a la pantalla, trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.